Ja. Hola, sabeu on som? Ara mateix som al lloc més profund de Catalunya, la mina de potassa de Súria, coneguda com a mina de Cabanasses. Ara mateix estem a 900 metres de profunditat, però aquí no hi ha bolets gegants ni dinosaures. Aquí tenim alguna cosa molt més preuat, sal i potassa. Com sabeu, el Bages havia estat un mar. És per això que tenim un subsòl molt ric en sal i també en potassa. A ICL ens encarreguem d'extreure, tractar i exportar aquest mineral, que és vital com a fertilitzant. Del nostre subsòl extraiem sal gema, sal i potassa, totes unides en un mineral anomenat silvinita. Al nostre plat de tractament separem la potassa de la sal. La sal es pot purificar o convertir-se en sal vàcuum. Aquesta és la més puresa. La sal gema serveix pel desgel de carretera. D'altra banda, tot i que quan pensem en la sal, el primer que ens ve al cap és la sal de taula, la sal que extraiem a ICL té centenars d'usos molt més complexes. La potassa i la sal es transporten des de Súria fins al port de Barcelona, on ICL ha estrenat una nova terminal portuària i on es carreguen megavaixells amb destinació arreu del món. ICL exporta el 80% de la seva producció. Tenint en compte que tots aquests minerals surten de la nostra terra, bé podríem dir que portem petits trossets al Bages de viatge arreu del món. Benvinguts a ICL, benvinguts al Bages.